Hola, som Marina Oltra, estudiant de TASOC al CIPFP La Costera de Xàtiva i he participat en el projecte Formant Professionals Solidaris creat pel Fons Valencià i la contrapart a Bolívia, el CEPAD. He passat un mes a la Fundació FACIF treballant amb xiquets amb diversitat i hem creat diversos projectes i un mes he treballat ha sigut en aquest taller. Vingueu. Això és el taller de carpinteria de FACIF i ell és el que m'ha ensenyat a fer totes les artesanies bolivianes, el professor Franz, i hem creat coses com aquestes meravelles. Un dels altres meus projectes han sigut les culleres i les forquetes per a la cuina i per últim el árbol de los buenos deseos. Bien. Aquest arbre també està tallat en madera, en fusta, i cada fulla conté un bon desig per part dels convidats i convidades a l'aniversari que van vindre el darrer divendres. I això és tot, ha sigut una experiència inoblidable que m'ha canviat la vida, m'ha fet millor persona i recomanaria aquest projecte a qualsevol jove que vulgui aprendre, que vulgui exprimir la vida i viure experiències úniques. Moltes gràcies.